Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dilluns, 7 de març, després de repassar l'actualitat informativa local de la jornada amb els companys dels serveis informatius, obrim el temps de l'entrevista, obrim la segona part del Bon Dia Tarragona. Avui, temps per l'anàlisi, per posar context a aquests 12 dies de guerra, 12 dies de la invasió d'Ucraïna per part de Rússia. Avui volem contextualitzar aquesta situació, aquesta panoràmica mundial amb un expert, Alfonso González. Bon dia, professor de Dret Internacional Públic i Relacions Internacionals de la Universitat Rovira i Virgili, exdirector general d'Afers Europeus i Mediterranis del Govern de la Generalitat. Alfonso González, molt bon dia. Hola, bon dia. Quines raons geopolítiques poden explicar, si és que hi ha raons geopolítiques, que puguin explicar la situació actual, aquesta invasió de Rússia ara fa 12 dies del territori d'Ucraïna? Bueno, hi ha moltes raons. Les que explica el mateix Putin, que algunes, diguem-ne, poden ser reals i altres són inventades per justificar, i raons històriques, i raons socioeconòmiques, i raons militars. Jo crec que, per entendre-ho bé, la primera cosa que hem de saber, i que ja, diguem-ne, molta gent ja coneix, és que Ucraïna formava part de l'antiga Unió Soviètica, i que quan es dissol la Unió Soviètica, doncs alguns dels estats d'aquesta antiga Unió Soviètica decideixen iniciar un camí, no només d'independència, independència política, sinó també d'independència estratègica i trencar els lligams amb la resta d'estats de l'antiga Unió Soviètica. Això no va passar en un primer moment amb Ucraïna, perquè el règim polític ucraïnès era un règim que era prorrus i, per tant, els lligams es van mantenir, però el 2014 es produeix una revolta popular que enderroca el líder prorrus i arriba al poder un líder proeuropeu. A partir d'aquest moment, les distàncies entre Ucraïna i Rússia s'accentuen. Ucraïna comença a tenir una relació més intensa amb la Unió Europea i amb els Estats Units, i això provoca, doncs, un rebot de Rússia, que no vol perdre aquesta àrea d'influència. Tots els estats, totes les grans potències tenen àrees d'influència i tots els estats volen que a prop de les seves fronteres crea també com una mena d'espais d'estabilitat que els protegeixi dels seus adversaris. I aleshores, el que està passant aquests dies, al fons, és un canvi geopolític mundial? D'alguna manera s'està canviant la història, o ja comença a canviar-se la història precisament per aquesta decisió militar de Rússia, del seu president Putin, d'envair un estat sobirà com és Ucraïna? Clar, no sabem quines seran les conseqüències d'aquesta invasió, però el que sí que és clar és que Rússia, que és una gran potència militar, ha iniciat una guerra a les portes d'Europa. I això, diguem-ne, pot canviar moltes coses en l'equilibri del continent. S'ha de veure ara, doncs, com evoluciona aquest conflicte per saber quines són les conseqüències polítiques, econòmiques, socials que pot tenir. El que està clar és que en aquests moments ja té unes conseqüències. Qualsevol guerra provoca, doncs, moviments massius de persones, de desplaçats, de refugiats, i a banda, doncs, de mort i destrucció. Els experts, sobretot en temes militars, diuen que hi ha més resistència de la prevista, no?, per part de la població i de l'exèrcit ucraïnès davant de la invasió de Rússia. Els que hi entenen més d'això venen a dir que el que pensava Putin i l'exèrcit rus era fer una mena d'operació llampec. Hi ha més resistència, hi ha també errors logístics, diuen, en aquesta operació militar. Clar, des de la distància, contempla que hi hagi una escalada militar i un procés llarg, de conflicte llarg? Jo crec que Putin i els militars russos segurament treballaven en diversos escenaris, no? Si ens fixem una mica també el discurs de Putin, podem entendre que ell pensava en un primer moment que el que podria haver és ràpidament que la població ucraïnesa, doncs, s'alineés amb els russos i decidissin enderrocar el líder ucranià, això ucraïnès. Això no va passar en un primer moment. Si us en recordeu, ell ràpidament va dir: escolteu, teniu un líder que és un drogadicte, un nazi, etc. L'heu d'apartar. Això no va passar. Després, a continuació, va demanar a les forces ucraïneses que desertessin, i que abandonessin aquest govern perquè els hi portava a la derrota. Això tampoc va passar.
Això ho feia perquè ell intentava doncs, que hi hagués el mínim de destrucció i el mínim de cost en vides d'aquesta invasió militar. Com que no ho ha aconseguit, ha de donar un pas més, un salt qualitatiu, i ha de començar, diguem-ne, una guerra en tot el que significa una guerra, que és destrucció, com dèiem abans, i mort. I el que està per veure és fins a quin punt ell vol anar pujant la intensitat d'aquest conflicte bèl·lic per assolir els seus objectius. L'atac a una central nuclear ara fa pocs dies, a la central nuclear més gran d'Europa, si no m'equivoco, clar, no sé si fa augmentar el risc d'una confrontació també a nivell nuclear. Jo crec que no. Jo crec que aquest atac nuclear estava més destinat a intentar controlar les fonts d'aprovisionament energètic per després poder-les utilitzar en el cas de que decidís fer el setge a algunes ciutats. Si tu controles les fonts d'aprovisionament energètic, quan tu fas un setge, no només impedeixes que entri aliments, sinó i que viures, sinó que també impedeixes que entri doncs, electricitat. Si tu controles els fons d'aprovisionament energètic del país, pots augmentar la intensitat d'aquest setge i, per tant, aconseguir ràpidament la rendició. Jo crec que estava més destinat a això. Un diu, sí, clar, però estan atacant una central nuclear, això comporta un risc molt alt, no?, de que hi hagi un accident. Efectivament, pot passar. Però també és cert, i no hem d'oblidar, que avui en dia a les guerres s'utilitza tecnologia molt avançada que permet mesurar també molt la intensitat de l'atac. I des d'aquesta perspectiva, jo crec que aquest atac estava més destinat a intentar controlar la central nuclear que no a destruir-la. I vostè, que és un expert especialment en relacions europees, no? o en la manera de gestionar els afers internacionals per part d'Europa, com valora la reacció d'aquests dies de la Unió Europea? A partir d'una invasió que segurament els europeus no l'havien previst. De fet, els que més preveien aquesta invasió eren els serveis secrets, els serveis d'informació dels Estats Units. Com valora aquest posicionament d'Europa? Jo crec que, sorprenentment, i ho hem de dir així, Europa ha reaccionat de manera ràpida davant d'aquest conflicte i de manera força contundent. Per què? Perquè si analitzem el paquet de sancions que ha dictat, és el paquet de sancions més ambiciós i més dur que ha adoptat mai la Unió Europea en la seva història. I per tant això ja és sorprenent. També és sorprenent que ho hagi fet tan ràpid. Normalment aquestes decisions d'adoptar sancions s'adopten per unanimitat. Aconseguir la unanimitat de 27 estats membres és força complicat, i en canvi en menys d'una setmana ja havien desplegat tot un paquet de sancions. Sancions que a més són en diverses dimensions, econòmica, diplomàtica, comercial, social, i això, diguem-ne, pretén impactar o pretén debilitar el govern rus per intentar condicionar les seves decisions en aquest conflicte bèl·lic. El que no podíem esperar de la Unió Europea en cap cas és que hi hagués una reacció militar, perquè l'exèrcit europeu i l'exèrcit dels Estats membres és un exèrcit que no pot lluitar contra l'exèrcit rus perquè no té capacitat. Hem de pensar una cosa. Rússia destina aproximadament entre el 10 i el 14% de la seva despesa pública a despesa militar. Els estats europeus destinen... Perdona, que us reforci la idea. Entre el 10 i el 14% de tot el que es gasta, l'estat rus és per despesa militar. Efectivament. I els estats membres de la Unió Europea gasten aproximadament entre el 2 i el 2,5% de la seva despesa pública en despesa militar. Això, diguem-ne, multiplica-ho cada any, i es va veient la diferència en capacitat militar. A la Unió Europea els estats membres no podien lluitar per aturar aquesta guerra amb instruments militars, i el que està fent en tot cas és reforçar la capacitat defensiva d'Ucraïna, doncs, destinant armament per valor de 450 milions d'euros per intentar allargar aquest conflicte no perquè hi hagi més morts, sinó per obligar a Rússia a negociar. Mm-hmm. Si Rússia veu que el conflicte es congela, que no aconsegueix els seus objectius militars, potser l'única via que li queda és negociar una sortida que no sigui per les armes. Aquest enviament de material militar, però, de diferents estats europeus, el que comportarà segurament és també un augment de la despesa militar, no sé si dir a curt, a mig o a llarg termini, precisament dels estats europeus, inclús potser l'estat espanyol, no? És a dir, anem cap a una Europa o a uns estats europeus que d'aquest 2-2,5% de despesa militar, de tota la despesa pública, augmentin precisament els pressupostos en aquesta matèria? Jo espero, sincerament, que no. Espero que no.
perquè jo crec que el que es pot fer també és una despesa estratègica. Aquests diners que ara destinen per Ucraïna ja és una bossa que tenia reservada, és un fons que té la Unió Europea que pot destinar aquest tipus de qüestions i el que fa és exhaurir aquest fons. I per tant, ara per ara no suposa més despesa. És cert que Alemanya, per exemple, ha decidit augmentar la seva despesa militar per reforçar-se. Bueno, s'haurà de veure com evoluciona, però és difícil saber si els europeus gastaran més en defensa o es coordinaran millor en matèria defensiva, que és l'altra possibilitat. De moment, però, diria que per la reacció d'aquesta setmana Europa ha aconseguit un èxit, entre cometes, a nivell d'imatge, de reforç, d'unitat, de coordinació entre els 27 estats membres? Sí, jo crec que ha aconseguit una cosa que Putin no volia, que és que Europa actués de manera coordinada i que, a més, actués de manera coordinada amb altres potències mundials, com són Estats Units, com és Canadà, com és el Regne Unit, com és Japó. I, per tant, s'ha fet un front comú molt fort amb unes mesures molt pensades per debilitar el govern rus, que tots han portat a terme i que, per tant, això augmenta la seva eficàcia. Ara Europa, però, té un altre repte, que és com gestiona l'arribada de centenars de milers de persones refugiades, no? Això ho estem veient pràcticament des del primer dia de la invasió d'Ucraïna per part de l'exèrcit rus, que vam començar a sortir milers de persones d'Ucraïna, especialment cap a Polònia, però també cap a altres fronteres, Hongria, Eslovàquia, Romania, Moldàvia. Aquest és el repte que ja tenim al davant, que tenim la societat europea en el seu conjunt al davant? Sí, efectivament, aquesta és l'altra dimensió del conflicte. Quan es produeix un conflicte a prop de les teves fronteres, els desplaçats, els refugiats, doncs entren dins del teu territori i tu els has d'acollir. Les figures de dret internacional que preveuen això és la figura de l'asil. El que passa és que aquesta és una figura que és lenta d'implementar perquè requereix demanar-ho, estudiar si es donen els requisits, etc. I en canvi hi ha una normativa europea, una directiva que preveu que sense donar l'asil en un primer moment es pugui ja protegir quan es produeix un desplaçament massiu de persones com a conseqüència d'un conflicte, i per primera vegada en la història també la Unió Europea ha decidit aplicar aquesta directiva per gestionar de manera ràpida l'acolliment de tots aquests desplaçats. De moment, per tant, també em fa una valoració positiva d'aquestes primeres directrius? Sí, jo crec que sí. És a dir, podem després valorar si això és prou eficaç, si s'han de fer noves coses, però el que sí que és evident és que la reacció ha estat ràpida i en molts àmbits diferents i que, per tant, des d'aquesta perspectiva, la Unió Europea no està de braços creuats. I també podem veure com Rússia nota ja aquest impacte. És a dir, el fet de que la borsa estigui tancada, el fet de que el mateix govern rus ja hagi anunciat mesures per controlar els diners i poder, diguem-ne, fins i tot expropiar els diners dels russos que hi ha als bancs, doncs demostra que necessiten més diners per mantenir aquest conflicte i que han d'adoptar mesures extres com a conseqüència d'aquesta reacció de la comunitat internacional. El nombre tan espectacular, tan brutal de desplaçats, no?, d'Ucraïna cap a altres països d'Europa és el més gran des de la Segona Guerra Mundial. Estem davant, doncs, d'una situació realment crítica, com no havíem vist a Europa en els últims 70-80 anys? Estem davant d'una situació molt complicada que requereix un esforç notable de les autoritats, però també de la ciutadania. Hem de ser conscients d'una cosa que ens afectarà, aquest conflicte, i ens afecta. D'una banda, perquè hi ha aquest moviment, aquests desplaçats, aquests refugiats que venen aquí a protegir la seva vida. Però, per una altra banda, és cert que aquestes mesures restrictives, aquestes sancions, doncs també ens poden afectar negativament, té uns costos, i que Rússia també adoptarà altres tipus de sancions que tindrà uns costos per nosaltres, però hem d'estar disposats a assumir aquests costos si volem fer front a aquesta amenaça russa al nostre continent i també al que seria la sobirania i la llibertat que té qualsevol estat per decidir el seu futur. Quins costos, quins efectes pot tenir més o menys en la nostra vida quotidiana, creu? A curt termini o a mig i llarg termini? Home, jo crec que això ho notarem en la nostra cistella de la compra. És a dir, molts recursos naturals ens arriben de països com Ucraïna i com Rússia, i aquest
trencament de relacions comercials, doncs acaba afectant també aquest aprovisionament de matèries primeres, d'aliments, i per tant hi haurà un augment de preus en molts àmbits, en l'energia, en determinats productes alimentaris. Tornem a la geopolítica mundial, per dir-ho d'alguna manera, o tornem a obrir el focus per preguntar-li, per exemple, pel paper de la Xina, no? La gran potència mundial que, de moment, no sé si dir-ne que està mantenint un paper discret, o com el qualificaria vostè? Xina sempre manté un paper discret. És a dir... O com a mínim no ens arriba, no? El que hi pensen no ens arriba d'una manera més clara o transparent. Des del punt de vista diplomàtic, no s'ha posat al costat de Rússia, i això ja és una notícia. De fet, a l'Assemblea General, quan es va votar de les Nacions Unides, quan es va votar una resolució sobre aquesta qüestió, va decidir abstenir-se. No ha fet declaracions públiques de recolzament a Putin, però és evident que Xina segueix dialogant amb Rússia. No sabem fins a quin punt i de quina manera, i que les relacions comercials entre Xina i Rússia es mantenen. I, per tant, des d'aquesta perspectiva, Rússia té una porta de sortida per mantenir la seva balança comercial, que és Xina. Una cosa diferent és que Xina no farà manifestacions públiques a favor de Rússia, entre altres coses perquè Rússia pretén una cosa que Xina no accepta internacionalment, que és trencar amb la integritat territorial d'Ucraïna. Uh-huh. I Xina té alguns problemes en part del seu territori de zones que volen declarar la seva independència, que volen autodeterminar-se. I com que té aquest problema intern, no vol acceptar internacionalment situacions d'aquest tipus, perquè seria tant com reconèixer que tu internament has de fer això. I a banda d'això, Xina també té una reclamació sobre Taiwan per recuperar la seva integritat territorial, i per tant això també li fa actuar amb peus de plom. I sobre la figura de Putin, del president de Rússia, en què alguns periodistes que segueixen la informació internacional i alguns experts l'han arribat a comparar amb la figura històrica d'Adolf Hitler, què li sembla? O és un excés? O no té res a veure, evidentment, l'Europa dels anys 30 amb del segle XX amb l'Europa dels anys 20 del segle XXI? Jo crec que la història ens anirà, diguem-ne, i l'evolució dels esdeveniments ens anirà marcant el grau de paral·lelisme entre Hitler i Putin. El que sí que és cert és que Putin utilitza arguments que són els típics de les figures autoritàries quan volen justificar mesures, decisions injustificables, no? I aquí podem trobar un paral·lelisme entre el que va dir Hitler en el seu moment per iniciar la invasió de tercers països i el que està utilitzant també Putin a l'hora de justificar la seva invasió d'Ucraïna. Mm-hmm. Però si Putin, per exemple, consolida la presència de l'exèrcit rus a Ucraïna, fins i tot canvia el govern perquè sigui, recuperant el que deia al principi de l'entrevista, perquè sigui un govern, entre cometes, amic, aquesta experiència d'Ucraïna creu que es pot estendre a altres països que van pertànyer a l'antiga Unió Soviètica, a altres repúbliques, com per exemple les Bàltiques o altres països de l'entorn? No podem descartar res. No es pot descartar res. És a dir, ningú es pensava que Putin que acabaria donant l'ordre d'invair Ucraïna, i ha passat. Un pot dir, bueno, ja, però les repúbliques bàltiques formen part de l'OTAN, són també membres de la Unió Europea, i això seria un salt qualitatiu molt gran, perquè això sí que obligaria a la resta d'estats membres de l'OTAN i a la Unió Europea, doncs, a repel·lir aquest atac, cosa que no succeeix amb Ucraïna, perquè no forma part ni de la Unió Europea ni de l'OTAN, no hi ha una obligació jurídica d'actuar per defendre la integritat territorial d'Ucraïna. No sabem què passarà, sincerament, no sabem què passarà, però també hem de dir una cosa, és a dir, aquesta actuació de Rússia respecte a Ucraïna l'han fet altres potències mundials en altres parts dels planetes per controlar règims polítics, per donar estabilitat a determinats territoris amb els quals tenia, doncs, interessos comercials, energètics, etc. I, per tant, no és una cosa exclusiva de Rússia, i això al llarg de la història i de la història recent, doncs ho hem vist amb altres potències, fins i tot occidentals. Clar, això el que ens està dient d'alguna manera és que si ara ens hi fixem tant és perquè ho tenim més a prop. Clar, perquè toca Europa. Evidentment, no? Això passa en altres països, en altres parts del món, però no ens hi fixem tant o no ens impacta tant perquè no la tenim tan a prop.
Clar, efectivament. I, és a dir, per aquest motiu, és a dir, perquè està just a les portes... Diguem-ne és Europa, no és que estigui a les portes, està a les portes de la Unió Europea, però és Europa, és el continent europeu. Uh-huh. I dos, perquè és cert que Ucraïna havia fet un apropament cap a la Unió Europea i els vincles comercials, socials, econòmics, etc., entre els països de la Unió Europea i Ucraïna eren cada vegada més intensos. I tots tenim... Coneixem gent d'Ucraïna, la nostra universitat estava fent projectes de recerca amb universitats d'Ucraïna i, per tant, ara tot això ens impacta perquè coneixem gent que de sobte s'ha vist al mig d'un conflicte bèl·lic, al mig d'una guerra, i que han de sortir de casa seva o que no poden sortir de casa seva o que tenen parents que s'han hagut de mobilitzar, etc. I això ens acaba afectant més, no? I sensibilitzant molt més. Per anar acabant, com valora la reacció de la societat catalana en aquests dies? Perquè hi ha hagut unes evidents mostres de solidaritat en tots els àmbits, però segurament després les expressions al carrer de protesta no sé com les qualifica vostè, però han estat, per exemple, molt inferiors a, en fi, a la guerra de l'Iraq, que va provocar manifestacions multitudinàries i històriques als carrers de les ciutats del nostre país. Com ho valora tot plegat? Jo, bueno, és molt complicat fer una valoració de dir és, hem de ser crítics perquè ens hem de mobilitzar tots amb manifestacions, etc. Jo crec que hi ha hagut una onada de solidaritat que s'ha vist, doncs, en recollida de material, de diner, etc., per ajudar els refugiats. Hi ha gent que està disposada a acollir els refugiats a casa seva, i això, diguem-ne, ja és positiu. El fet de que no crec que sigui necessari pressionar gaire més els nostres governs, perquè els nostres governs ja estan en sintonia d'actuar. Si nosaltres haguéssim vist una reacció per part dels governs de paràlisi, de mirar cap a una altra banda, etc., potser hi hagués hagut més mobilització ciutadana per pressionar els nostres governs. Sortir al carrer per pressionar a Putin és una mica absurd, perquè Putin, aquest tipus de onades de manifestacions a Europa, doncs no li afecten gens, li afecten molt més unes mesures restrictives en l'àmbit comercial, diplomàtic, econòmic, etc., que manifestacions. I jo crec que aquí hi ha una sintonia clara entre la ciutadania i els governs de la Unió Europea, doncs, per pressionar el govern de Putin per obligar-lo a negociar. Mm-hmm. Acabo amb la pregunta que li deuen fer tots el que el coneixen a vostè. Quina evolució preveu del conflicte 12 dies després? Ara fa un parell de setmanes segur que gairebé ningú pensava que podríem estar parlant d'una guerra a Europa. Quina evolució preveu? Doncs la resposta que els hi faig a tothom, que els hi dono a tothom. Que és que no tenen idea, no? O que hi ha molts escenaris oberts, m'imagino. Aquí, clar, és que hi ha tants factors, tantes variables, que és molt difícil fer una predicció de què és el que succeirà. Què és el que a mi m'agradaria? Doncs el que li agradaria a tothom és que hi hagués un alto el foc i que s'hiessin a negociar i que s'arribés a una solució pacífica en aquest conflicte. Doncs amb aquest desig, més que una previsió en ferm del que pot passar a Ucraïna, acabem aquesta conversa que avui hem volgut compartir amb Alfonso González. Bon dia, ell és professor titular de Dret Internacional Públic i de Relacions Internacionals de la Universitat Rovira i Virgili, i a més fa uns anys va ser també director general d'Afers Europeus i Mediterranis del Govern de Catalunya. Una veu experta que ens ha servit per contextualitzar i posar una mica de llum a tota aquesta situació geopolítica realment complicada que ha suposat la invasió d'Ucraïna per part de l'exèrcit rus. Alfonso González, moltes gràcies i fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies a Alfonso González, com deia, un professor de la Universitat de Rovira i Virgili. Aquest matí de dilluns, el convidat al Bon Dia Tarragona.